Quan dues persones discuteixen sobre si fa calor o no davant del mateix termòmetre, sovint les dues tenen la raó. Realment, la sensació tèrmica depèn de molts factors. Edat. La gent gran i els nens regulen pitjor la temperatura corporal. Sexe. Les dones tenen més sensibilitat a la temperatura per un tema metabòlic i per la distribució del greix corporal. Constitució física. Una persona prima pot perdre més calor ràpidament. Activitat física. Incrementa la sensació de calor. Adaptació d'una persona a la temperatura del lloc on viu. Humitat i vent influeixen molt en la sensació de calor. Salut i l'estat emocional, febre, estrès agut o crònic, ansietat, cansament i també malalties mentals cròniques, tractaments farmacològics i d'altres factors que també hi poden influir. El cosant de tot aquest enrenou està dins el cervell, és a l'hipotàlam, i està programat per mantenir el cos entre 36,5 i 37,5 graus. Rep informació dels receptors tèrmics de la pell, de la temperatura de la sang i de l'estat hormonal. En cas de que la temperatura estigui per sobre d'aquests valors, posa en marxa la suor, que refreda per evaporació, i augmenta el flux sanguini perifèric per facilitar la pèrdua de calor per convecció. Però hi ha dos factors importants que cal esmentar, el factor hormonal i els processos d'adaptació. La secreció hormonal varia entre individus, però també segons el sexe, l'edat, la genètica i, en part, l'origen poblacional, tot plegat dins d'uns marges que es consideren normals. La tiroxina i d'altres hormones tiroidals regulen el metabolisme basal. Per això les persones amb activitat tiroidal més elevada produeixen més calor corporal i acostumen a tolerar millor el fred i pitjor la calor. L'adrenalina augmenta temporalment la producció de calor i modifica la circulació sanguínia en situacions d'estrès i durant l'activitat física. Els estrògens afavoreixen una major vasodilatació perifèrica, mentre que la testosterona s'associa habitualment a una major massa muscular. Això ajuda a explicar algunes diferències estadístiques entre sexes, tot i que existeix una gran variabilitat interindividual. Durant determinades etapes fisiològiques, com la menopàusia, els canvis hormonals poden alterar el termòstat intern de l'organisme i modificar la percepció de la temperatura ambiental. Les hormones també influeixen en la distribució i acumulació del greix corporal. El teixit adipós actua com aïllant tèrmic i ajuda a reduir la pèrdua de calor. L'adaptació a la calor és més ràpida que el fred. Després d'entre 2 i 3 setmanes en un ambient càlid, el cos posa en marxa diversos mecanismes compensatoris. Augmenta l'acció de la testosterona, es comença a suar abans, la suor esdevé més eficient perquè es perden menys sals minerals i disminueix el risc de rampes i fatiga. La suor és més fluida i es distribueix millor per tota la pell, afavorint-ne l'evaporació. Disminueix la freqüència cardíaca i millora la regulació del volum sanguini. El cos pot enviar més sang a la pell per dissipar calor sense comprometre's tant el reg sanguini dels muscles i organismes. En definitiva, aclimatar-se no significa deixar de passar calor. Significa que el cos aprèn a refredar-se millor. Per això, quan arribem a un clima càlid i ens trobem de cop amb 30 graus, venint d'un ambient de 20, ens podem sentir ofegats. En canvi, una persona que fa setmanes que hi viu pot trobar-se relativament còmoda. De la mateixa manera, solem notar molta més xafogor durant els primers dies de calor que no pas després, fins i tot amb temperatures i condicions ambientals similars. Realment, la sensació tèrmica no depèn només de la temperatura ambiental, sinó també dels factors fisiològics com edat, sexe, composició corporal, estat hormonal, la climatització prèvia i eficiència dels mecanismes de dissipació del calor. Per això, davant d'un mateix termòmetre, dues persones poden tenir percepcions completament diferents i sovint totes dues tenen raó.